Hola, jo sóc l'Olga de Pilates en català i avui et porto una rutina de pilates diferent, inspirada en el barre, en la qual necessitaràs una cadira. Recorda que ja has escalfat sempre entre 3 i 5 minuts. Tinc algun vídeo també si necessites inspirar-te per escalfar i si no, comencem. Comencem amb la cadira, el raspaller mirant cap a tu i sempre amb 2 peus, com a mínim, a dintre del mat, de l'estora, per evitar que rellisqui la cadira i se'ns en vagi, d'acord? Em col·locaré amb les cames obertes a l'amplada dels teus malucs, cames paral·leles, peus paral·lels, però mirant cap a la cadira, d'acord? I braços llargs, estirats, que puguis tocar la cadira, però en aquest cas no ens hi arrepengem, simplement és un punt de suport. Comprova que tinguis els peus que miren endavant, aquí creixo i des d'aquí baixo a un squat, flexió de genolls, de malucs, trec culet, esquena llarga i quan estic aquí baix, elevo talons i pujo amb els talons amunt, baixo talons a terra, flexiono, elevo talons amunt, 2, molt bé, i 3, ja en faré 10 aquí, seqüència, fixa't, baixo talons, baixo squat, pujo talons, elevo amb talons elevats, baixo talons, em porto 5, últimes 5, amunt 6, amunt 7, amunt 8, i 9, i última, i 10. Des d'aquí anem a treballar cama dreta, allargada endarrere sense que se'ns desquadrin els malucs, els 2 malucs miren endavant, cama dreta estirada cap endarrere, taló amunt, des d'aquí baixaré, aquí a la meva tisora i quan estic aquí elevo el taló de davant i torno a estiro cames i baixo, elevo taló, 2 i amunt i baixo, 3 amunt i baixo, 4, molt bé, 5, el taló de darrere sempre està elevat, 6, sempre busca allargar columna i 8, últimes 2, molt bé, i última, 10. I abans d'anar cap a l'altre costadet, el que farem és quedar-nos des d'aquí amb la mà esquerra a la cadira i ara sí, el maluc es dirigeix endavant i treballaré cama dreta ben estirada amunt i avall, en 10, 9, 8, sent com treballa el gluti, molt bé, i 6, 5, 4, 3, 2, última, queda't a dalt i des d'aquí fem pulsos amb 8, 6, 4, 2 i baixo. Anem a treballar amb l'altra cama, jo canvio la cadira, no cal que ho facis tu. I des d'aquí, cama estirada endarrere, començo sense que se m'obri, sense que se'm desquadrin els malucs. El taló de darrere ja està amunt, baixo, elevo el taló de dalt i 1, 2, aquí 10, molt bé, 4 i 5, 6, 7, molt bé, últimes 2 i última, i ara si deixo només una mà, miro pelvis cap endavant i des d'aquí cama amunt en 1, 2, aquest braç, si vols, darrere de l'occipital, 6, 4, 3, 2, i última, i queda't a dalt amb pulsos, 8, 6, 4, 2, i baixo, descanso. Fantàstic, torno a col·locar la cadira, però ara vull que sigui el seient el que mira cap endavant, m'asseuré a la meva cadira, tot l'extrem que pugui, sense que la cadira caigui endavant. I col·locaràs les mans, ja siguin al lateral o darrere, depèn com sigui la teva cadira, el que busquem és que la cadira no tombi, d'acord? Aleshores t'explico, allarga cames, trauràs cul de la cadira i des d'aquí baixaràs. Busca, depèn de com sigui la teva cadira, on han d'anar les mans perquè puguis controlar-la. Cames paral·leles, genolls separats, esquena ben llarga, espatlles que no s'apropen a orelles i des d'aquí en faig 10.
Continua allargant esquena. 3, 4, 5, 6 i 7, 8, 9 i última i 10. Fantàstic, molt bé. Ara sí, baixem, anem a estirar-nos a terra, cara amunt, posarem els peus al damunt de la cadira, genolls flexionats a 90 graus. De nou, depèn com sigui la teva cadira, pots clavar talons o agafar-te la voreta com si fossis un lloro. El que volem evitar sempre que la cadira tombi, per tant que la puguis sostenir, agafar amb seguretat. Braços llargs, palmells de les mans a terra, són un punt de suport, escàpules i espatlles a terra, i aquí pujo al pont i baixo. 2, i aquí mantingues genolls paral·lels tota l'estona, trepitjant fort la cadira. I 4, apreta glutis a dalt si vols. 5, per més puix, molt bé. 7, en faré 10, 8, 9 i la última, 10, em quedo a dalt, separo una cama, separo l'altra i baixo. I em porto 1, faré 8 repeticions aquí, separo a dalt, separo, baixo 2, 3, 4, 4 més, i 5, com treballa la part posterior de cames. Últimes 2 aquí. Molt bé. I última. I baixo. Fantàstic. Anem a fer un últim exercici. Em separo per tenir cames totalment estirades al damunt de la cadira. Molt bé. Des d'aquí, braços cap endarrere, i el que vaig a fer és agafo aire, elevo braços cap i una cama, se separen les escàpules de terra, m'arribo a agafar-me la cama per darrere, baixo, canvio. 2, ja en faré 10. Controla espatlles sempre, 4, 5, 6, 7, i 8, i 9, i última, i 10. Fantàstic! Doncs ja saps que si tens més temps pots repetir tota la sèrie 2 o 3 vegades per un entrenament més complet i si no, ja has fet la teva sessió de moviment diària. T'espero en propers vídeos.